Mitjançant aquest projecte, el clúster de packaging se submergeix en un escenari real on s'estudia el potencial de reciclabilitat del packaging alimentari d'un sol ús. Ecointelligent Growth, consultora d'economia circular, analitza els productes de Pick the Pack, empresa de distribució i venda de packaging alimentari. Els tres eixos sobre els quals s'articula el projecte són: establir les mètriques que s'han d'utilitzar en l'anàlisi de materials biodegradables d'un sol ús, quantificar el potencial de retorn dels diferents productes que trobem al mercat i, per últim, identificar les possibilitats de millora aplicables al procés productiu. Cada cop més, el consumidor final està decantant-se per productes respectuosos amb el medi ambient. Les normatives estan apropant-se a les tesis de l'economia circular i la pròpia indústria està identificant el mercat potencial que suposa.